que jo també faig de cangur. Amunt, amunt! Cada volta peses més, Amunt, amunt! Hiroshi! No puc obrir el tap d'este pot. Pots ajudar-me? Sí, ara vaig. Porta't bé, A veure, i el pot? Crec que sí que el fem. El tap al foc. De segur que l'obrirem. Ostres, no puc. Gràcies. De res. Has d'anar en compte. Himawari s'hauria pogut fer mal. Ens has espantat molt, fill. No podrem deixar de vigilar-la ni un moment. Però si jo només volia alçar Himawari com fa el pare. Només volia fer-li de cangur. És veritat. Segur que Shinosuke no ho ha fet expressament. Si el deixaren fer de cangur, es posaria molt content. Ell només vol fer-se càrrec de la seva germaneta. Molt bé, ara li canviaré els bolquers. Això no. Fa un moment que li he canviat els bolquers. Però si no es canvien sovint, li eixiran granotes. Deus voler dir que li eixiran granets, no? És el que he dit. De tota manera, no cal que li canvies ara els bolquers. I la llet? Ara no cal. Un poc més tard, d'acord? I si ens banyem junts? No! No facis això, no facis allò. Què puc fer, Ja ho tinc. Pots entretindre Himawari amb el sonall. Sonall? Sí, Hiroshi, explica-li com va això del sonall. Mira, es fa així. Himawari, mira, bonica. És això, jo també. Mira, Himawari, mira el meu sonall. Ring, ring, i el culet, culet. Mira el meu culet i el L'endemà. Shin-chan, et volia demanar que feres de cangur. De cangur? Sí, jo vull fer de cangur, vull fer de cangur. Molt bé, fill. Faràs de cangur d'esta nina. Què és això? La mare te l'ha feta per a tu. S'assembla a la mare. Què? No creus que és bonica? Sí, encara que sembla que ella sí que tinga vida. Escolta, fill! No em puc enfadar ara. T'he fet esta nina perquè li pugues fer de cangur tal i com a tu t'agrada. Com a mi m'agrada. Sí, li podràs canviar els bolquers, banyar-te amb ella, tot això. I donar-li lleteta. Exactament. Podràs fer tot allò que vulguis amb esta nina. Mira, veus? Hola, germanet! Hola, Shinosuke! Hola! Que bé. Ha sigut una idea molt bona. D'esta manera podré anar a comprar amb Himawari. Misae, boniqueta, des d'ara cuidaré jo. Eres encantador, Shinosuke. Li has posat el meu nom? Sí, vols dir que ja no sóc un xiquet roí? Estàs segura? Shinosuke! Ara la mare eixirà a comprar, així que vigila'm la casa i Misae, d'acord? D'acord. Adéu, fins després. Adéu. Molt bé, ara et canviaré els bolquers. Què és això? A veure... Crec que no et canviaré els bolquers. Què fem ara, Misae, què vols que fem ara? Crec que jugarem a llançar-te en l'aire. Amunt, amunt! Tum, tum! Amunt! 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 Això ho solucionarem de seguida. Ultraheroi, t'ordene que vagis a salvar Misae.
Ara, por Dios, ara ves tu, superrobot! Ai, pobreta, com t'han deixat! No t'oblidaré mai, Misae! Oh! Este serà el nostre lloc secret, però tu no t'hauràs de preocupar per res. El meu robot es reconstruirà i després et tornarà a la vida. Ho, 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 ho. Ja estic ací. Com ha anat això de fer de cangur? No t'acostes, mare! Resulta que durant el meu experiment de reconstrucció el robot s'ha tornat boig i tots nosaltres, inclòs Nevat, hem sigut víctimes del robot. Mira això! El robot ha pres forma de Nevat i ha segrestat Misae. Central, el robot enemic s'ha rendit davant la nostra companyia de defensa. Hem tornat la pau a Kazukabe. Hem guanyat! Ho, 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 ho. Shin-chan, què li has fet a Nevat? Què ha fet? Ai, no! Oh, no pot ser! No podré deixar que passes més de cangur.